Bon pastor, guia'm per aquesta vall. Algunes millores en el barri, pues, plataforma única, la biblioteca de Bon Pastor, unes reformes milloren l'accessibilitat i la mobilitat de tota la ciutadania. Home, el barrio ahora se puede, con la silla de ruedas, se puede medio andar para ir por abajo. Bastante mejor, ¿no? Sí, porque antes no se podía, porque sabes que una silla no se puede bajar un bordillo de eso. Si vas al bordillo de eso, baja tu primera sí, sí, de lo alto. Caída libre. Caída libre. Perdón, es que no puedo pasar, gracias. Aquesta és la part bastant nova del barri, bona, dintre del que cap, perquè els clusells dels arbres fan que l'amplada de la vorera per anar amb cadira, pues, això minva. Però bueno, aquesta és un barri, tu, pla, xulo. Mira, no sé per què, jo em trobo més a gust als barris populars, tu. Mira, aquí estan col·locant, pues, el sistema de basures automàtiques, bueno, aquestes automàtiques, vaja, que té un contenidor baix a terra i ja està, no? Els contenidors de brossa ocupen mitja vorera i, clar, això s'ha d'eliminar. Aquí un parell de places reservades de persones amb mobilitat reduïda, amb una bona rampeta d'accés. Aquesta rampa per pujar al cap, pues, està ben feta. I podem veure aquesta senyora que, pues, que per les ales no podria pujar. Està pujant amb un caminador. Places reservades que deuen ser sense matrícula, aquestes places deuen ser per gent que ve al centre d'assistència sanitària. Vull mirar una cosa, a veure si aquesta furgoneta té l'acreditació posada, eh? Però, ostres, aquesta plaça està reservada per persones que necessiten poder-se moure amb facilitat per anar al centre d'assistència. No aparqueu així, sisplau, això no es fa. Buen coche, eh? Hombre, ya que estamos así, ¿sabes? Pues sí, que tuviste un accidente. Sí. Y esto demuestra el espacio que necesitamos, que no nos aparquéis tan cerca de los coches. Ya, pero bueno, eso no lo habrás cambiado nunca. Nunca, ¿eh? Y yo ni poniendo letreros en mi vehículo, tú. Gente, ¿sabes? A veces tiene unas ideas. Pasa a sitios donde el parking es de minufallo. Sí. Y hay gente que aparca ahí por la cara. Bueno, pues muchas gracias, ¿eh? No, yo soy Xavi. Yo igual, yo también, mira. Ah, encantado, Xavi. Colega. Igualmente. Venga. Venga. Vaya bien, chao.